pizza e tutta la stranchezza. Marcel scomba a casa, un papà me la canta, se la messa in giallaga, a così si a tothom. Gràcies per ser-hi aquí en una tarda tan calorosa i després d'haver passat aquesta etapa on no podíem trobar-nos presencialment. La veritat que és un goig celebrar novament actes on ens podem tornar a veure les cares i compartir l'escalf d'uns i d'uns altres. Sí, som al Tecnocampus i com sabeu és un espai molt especial per tots nosaltres. És coneixement, és futur, és joventut i és emprenedoria. Doncs, Núria, saps, tot això em sona en el nostre alcalde. Sí, sí, i és que per això estem aquí, per acompanyar el nostre alcalde i amic, el David Botepaz, i posar en valor la feina feta fins al dia d'avui. Com sabeu, han estat moments complicats i hem tingut la sort, com sempre, de que Mataró ha estat a l'alçada. Ho ha estat la ciutadania, les empreses, els professionals, els treballadors i les treballadores. Amb les aportacions de tots varen tirar endavant els acords per la reconstrucció de la ciutat, per ajudar a les persones, als negocis, a les entitats, en uns moments que eren molt i molt difícils. Sí, però alhora no hem deixat de treballar al llarg d'aquests darrers anys en millorar l'espai públic, en tenir els carrers més segurs, més nets, amb una recollida sostenible, més verds. Hem obert nous equipaments culturals i esportius. Hem avançat en temes d'educació i coneixement. Hem ajudat empreses a néixer i a créixer i a crear ocupació. Hem treballat tant per la millora dels nostres barris com la del nostre centre. Hem augmentat el parc d'habitatge públic amb lloguer social i preus més accessibles. Hem posat més diners que mai en ajudar a les persones, especialment aquelles que més ho necessiten. Tot això ho hem fet amb les persones i per les persones. I tot plegat, Núria, per què? Doncs perquè Mataró sí té futur i això no s'acaba aquí. Tenim feina a fer i sabem que volem que estigui al capdavant en David. Núria, ahora hay diferentes personas que compartirán con nosotros esta visión de David Bote. La primera persona que ahora compartirá con nosotros será la Presen Gámiz. Como bien sabéis, ella es miembro de la plataforma por el nuestro alcalde. Y Presen, puedes compartir con nosotros. Buenas tardes a todos y a todas. Soy Presen, soy vecina de Mataró, de toda la vida. Tengo que deciros que conozco a mucha gente y que hablo con mucha gente. Me cuentan sus preocupaciones, sus alegrías, lo que le gusta de la ciudad y lo que no le gusta tanto. Tengo que decir que sobre David me hablan mucho y esto es lo que quiero decir esta tarde, lo que me dice la gente de él y lo que yo veo que él hace por la gente. Cuando me puse a pensar cómo iba a decir esto,
Lo más difícil fue poder recoger en solo 3 o 4 minutos todo lo que quiero decir de él. Porque son muchas las cosas que puedo decir de David Boté y sobre todo el trabajo que está haciendo como alcalde de Mataró. Pero me voy a quedar solamente con 3 ideas. Primera, siempre que lo veo hablando con la gente. Lo veo preocupado por lo que cuentan sus vecinos. Lo veo pendiente de poder encontrar la solución más adecuada a cada caso. Segunda, cuando hablo con gente conocida que le ha expuesto algún problema al alcalde de Mataró, lo que todos ellos me transmiten siempre es agradecimiento por haber podido solucionarlo o por lo menos darle una respuesta. Todos reconocen su proximidad, su dedicación a la ciudad y, lo que es más importante, su capacidad para arreglar los problemas. Tercera, siempre que hablo, me habla de Mataró, su ciudad. Siempre está pensando cómo arreglar esto o aquello, cómo mejorar la vida de los vecinos y cómo preparar la ciudad para el futuro. Esto es lo que me gusta de David Boté. Esta es la razón por la que apoyo a David Boté. Y por esto quiero que David Boté siga trabajando por el bien de esta ciudad y por muchos años. Gracias a todos. Muchísimas gracias. Presen, muchísimas gracias. Bea, i ens arriba, i amb raó, a vegades la preocupació dels ciutadans per la seguretat. Però saps, en David ha estat capaç de portar la veu dels veïns i veïnes de Mataró allà on ha calgut. Fins i tot a demanar aliances i trobar solucions. Però també ha ampliat la plantilla de la policia local. I ha recuperat també la figura dels serenos. Sí, que ja els tenim al carrer. Efectivament, però també ha exigit més reforços per part dels Mossos d'Esquadra a la Generalitat, perquè volem que els nostres barris siguin espais dignes i segurs. I per parlar-nos d'aquest tema, convidem, avui ens troba amb nosaltres, a l'advocat mataroní, en Manel Vela, que des d'aquí et convidem a adreçar-nos unes paraules. Manel? Bé, molt bona tarda a tots i a totes. Soc Manel Vela, com molts de vosaltres ens coneixeu. Soc advocat, professió que exerceixo des de fa 10 anys a la nostra ciutat. I en primer lloc vull donar-te les gràcies, David. Vull donar-te les gràcies per l'oportunitat de poder parlar en aquest acte per parlar-vos de la meva perspectiva respecte a les qüestions més rellevants en matèria de seguretat ciutadana. Des dels meus anys d'exercici, des que porto aquí a Mataró, vull destacar el lideratge, sobretot, del govern de l'Ajuntament de Mataró, encapçalat pel nostre alcalde, David Boté, en assumptes que ens preocupen molt i molt als veïns i veïnes de Mataró i en els que, malgrat la legislació actual, s'ha demostrat poc eficaç, com són en matèria d'ocupacions o en matèria delinqüencial. Pel que fa a les ocupacions, Mataró ha encapçalat modificacions legislatives encaminades a la dita recuperació immediata dels immobles per part del propietari legítim. Recentment, el David va participar activament al primer congrés de l'advocacia dedicat a l'ocupació il·legal d'immobles celebrat a Màlaga el passat mes de maig. També s'han dut a terme, com tots els ciutadans sabem, operatius conjunts per part de Mossos d'Esquadra, Policia Nacional, Guàrdia Civil, Policia Local, que ens han produït importants identificacions i detencions. També ha estat referent i exemple per a altres municipis la tramitació i incoació d'expedients administratius de desallotjament per riscos per la seguretat o salut a les persones amb els que s'ha aconseguit desallotjar un centenar d'immobles en els que existeixen problemes de convivència amb el veïnatge. Tots podem recordar, per exemple, els ocasionats al carrer Jaume I, carrer Galícia o Avinguda del Perú. Per altra banda, també David ha encapçalat la lluita contra la delinqüència, reclamant en multitud d'ocasions la necessitat imperativa
d'endurir l'actual Codi Penal, un Codi Penal que no castiga la reincidència en la comissió dels delictes lleus de furs, sent doncs, aquesta sol·licitud d'aquesta modificació adreçada, per exemple, per aminorar aquesta comissió d'aquests delictes que generen tanta alarma social. Aquesta reivindicació doncs, finalment ha obtingut una resposta positiva, en el sentit que hi ha una modificació al Congrés dels Diputats, concretament està tramitant-se al Senat, i la qual cosa, un cop sigui aprovada, implicarà la imposició de penes de presó pels furs en casos de reincidència. Bé, doncs, finalment m'acomiado dient, sobretot, que per aquestes qüestions que he exposat i per la seva determinació i lideratge i per fer de Mataró una ciutat pionera i referent, que dono el meu suport al nostre alcalde David Bote. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Manel, per donar el teu testimoni d'aquest lideratge que hem tingut el David i tot l'equip en matèria de seguretat. Moltíssimes gràcies. Núria, saps que m'agrada molt del David? Que és capaç de tenir una mirada llarga i estratègica sobre el futur de la ciutat. Però alhora, posar-se a resoldre els problemes del dia a dia que preocupin els veïns i a les veïnes. Sí, i tens raó, perquè el David, si una cosa té, és que sap escoltar, i escolta molt. No tenim cap dia sense rebre el seu famós WhatsApp amb fotos de tanques que no s'han tret, de llambordes que ballen o alguna brossa que s'ha escampat, perquè sempre, David, sempre estàs pendent dels petits detalls. I ara, per escoltar la veu dels veïns i veïnes, ens acompanya una veïna, que és la Pili Flores, i li demanem, sisplau, que pugi també a explicar les seves notícies. Hola, buenas tardes a todos. Bona tarda a tothom. Me llamo Pili, soy auxiliar de enfermería, desde hace muchos años trabajo en la residencia de la Gatasa. No os quiero aburrir con las anécdotas que podría contaros sobre nuestro trabajo diario. Lo que sí os diré que nuestro trabajo consiste en atender y proteger a nuestros residentes con la máxima ilusión y cariño que podemos darles. Siempre que salgo del trabajo, pienso en cómo me gusta encontrarme con unas calles limpias y ordenadas y por la noche bien iluminadas. Me gusta pensar que mi trabajo está bien compensado, si al salir alguien ha atendido las calles y las plazas de nuestro barrio con la misma ilusión y cariño que nosotros. Yo soy de Cerdanyola. Vivo muy cerca de nuestro parque del Parque de Bellavista, en Los Garroferos. Lo que hasta hace poco era el final de la ciudad, hoy es una preciosa entrada a Mataró, con unas vistas extraordinarias a Burriac y a Montcabré. Me gusta disfrutar de estas vistas y me gusta estar en mi barrio, comprar en las tiendas de siempre, tomar un café en el bar de siempre o encontrarme con mis vecinos y amigos y pasar un rato charlando con ellos. Me gusta, alcalde David, que hayas puesto la mirada en estos barrios y en la calidad de nuestras calles, donde hay esta vida que nos gusta. Me gusta que en tu mandato hayamos recuperado los Garroferos como gran parque de esta parte de Cerdanyola. Y me gustaría que hubiera más, que continuases mirando los barrios así, con atención a nuestras calles, a nuestras aceras, a la limpieza y al orden. Que cuides a los que cuidamos. Gracias. Moltíssimes gràcies, Pili. Bea, jo saps que estava pensant que en una ciutat que tenim prop de 130.000 habitants no és pas fàcil gestionar-la. Necessitem un lideratge fort, amb una visió estratègica i de futur, que il·lusioni però que arrossegui a quantes més persones, empreses i entitats en el projecte, millor. Sí, com a exemple, tota la feina que s'està fent amb l'agenda Mataró 2030,
que és la construcció de la ciutat que volem. Exacte, i és que en David té la virtut de teixir complicitats amb les altres administracions, territoris, en definitiva, en qui veu que ens pugui aportar recursos econòmics o que ens ajudarà d'una manera o altra, com és el cas de la recerca de fons Next Generation que venen d'Europa, o en aquest cas també el seu paper clau en l'arc metropolità. I és per estar al capdavant d'aquesta ciutat que cal saber gestionar, ser un bon administrador dels recursos econòmics. I mostra d'això són aquests darrers anys. Hem reduït el deute que teníem i seguim fent inversions importants per a la nostra ciutat. I és que per parlar de la bona gestió, avui ens acompanya en Josep Maria Spà, que ha estat i continua en el dia d'avui liderant al capdavant i gestionant entitats esportives i solidària. Ens agradaria molt, Josep Maria, que ens acompanyessis aquí davant i que poguessis dirigir unes paraules. Gràcies. Hem de posar la ullera. Molt bé. Bona tarda. Som aquí per recolzar la candidatura del David Bote a les properes eleccions municipals, previstes pel mes d'abril de l'any vinent. Ara, fa dies, uns quants dies, quan em van trucar per veure si podia i volia fer un petit discurs i parlar sobre la persona del David, no vaig dubtar en cap moment. Jo, personalment, el David el vaig conèixer per mitjà de dos grans amics meus quan les eleccions de l'any 2015, les primeres que es presentava David com a alcalde i de les quals va sortir elegit per sorpresa de tothom. Però no pas per mi, que creia en els seus valors i la seva integritat. L'impressió que vaig treure del David llavors va ser positiva, molt positiva, tot i que, com tots ja sabeu, ell venia del camp de la docència i ficar-se en el repte de presentar-se per l'alcaldia sense cap experiència, vaig pensar seria per ell un repte dur i complicat, molt complicat. Doncs bé, ho va aconseguir. Llavors va obtenir 6 regidors i no només això, sinó que a les eleccions de l'any 2019 ho va fer amb una gran victòria, amb 13 regidors, quasi la majoria absoluta. El David, que coneixent i sabent el pas que va fer l'any 2015, va renunciar a moltes coses que segur que li agradaven molt més que la política, com l'esport, la docència, els seus amics, el passar més temps a l'entorn de la seva família, la seva mare, les seves germanes i el seu germà, els seus nebots. Però ho va fer per poder dedicar-se en cos i ànima a la seva estimada Mataró. És per aquesta dedicació a la nostra ciutat el que ha fet que moltes de les persones de la nostra ciutat hagin cregut en ell, amb la seva honestedat, amb la seva dedicació, amb la seva passió i amb la seva honradesa. I volem que David continuï i que continuï fent coses per la ciutat i també amistats entre tots els mataronins, i segur que ho farà, sense importar-li del color que siguin, ja que per ells tots els mataronins són amics, són mataronins. El David és un alcalde que valora molt la proximitat i això, sens dubte, comporta molt desgast, però està fermament disposat a continuar pel mateix camí. La seva feina, fins ara, ha estat ben feta i en aquest temps que estem vivint, tan complicats, no són els millors temps per la política. Segur que s'han fet coses que potser no han agradat a tothom. Potser s'ha equivocat en alguna ocasió. Com tots els humans, ens equivoquem. Però no tingueu cap dubte que el seu objectiu és i serà millorar la nostra ciutat en tots els àmbits i, sobretot, millorar la vida de tots els seus conciutadans. És per tot això que jo votaré la persona del David Bote i us aconsello a tots vosaltres a que també voteu el David Bote. Gràcies a tots per deixar-me dir aquestes sentides paraules en favor del David. Gràcies a tu, David. Tu sí que vales. Moltes gràcies a tu, Josep Maria, per donar el teu suport a en David, per destacar les seves virtuts i també compartir les teves experiències personals. Gràcies.
Som-hi. Som-hi. Ja veus, David, som amb tu i esperem encara més. Estem il·lusionats, confiem en tu, perquè som el Mataró del sí, el que fa, el que treballa, el que s'arremanga, el que és valent. I ara us demanem un fort aplaudiment per rebre en David, el nostre amic, el nostre company, el nostre alcalde, que pugi aquí a l'escenari, que ens adreci unes paraules. David, endavant! Quines canyes com a blanca es vesteix la nombra per i era amunt que es passejava el que sempre somriré des que jugant a la platja i tot gira que quan passa els temors no són li falta són que palmeres a l'ombra. Bona tarda. Buenas tardes. Molt bona tarda i molt bones tardes a tots. La verdad es que estoy un poco sorprendido. Yo pensaba, digo, una tarde en mitad de una ola de calor, todos aquí juntitos, de verdad no tienen nada mejor que hacer. Así que todavía os agradezco más que hayáis venido hasta aquí, hasta el Tecnocampus, a avui, cada banda, tots vosaltres, al conjunt de la ciutadania d'aquesta meravellosa ciutat que és Mataró, vull renovar el meu compromís, la meva vocació, les meves ganes de seguir liderant el projecte socialista i el projecte l'alcaldia d'aquesta ciutat. Avui he vingut a parlar-vos del que hem fet, però també del futur d'aquesta ciutat. Ara que el Manel ens ha dedicat unes paraules, la Pili, la Present, el Josep Maria i el seu fill, el Martí, caminava cap aquí, pensant molt en tots i cadascun de vosaltres, però també en com serà aquesta ciutat que ells tindran quan siguin grans. I per pensar en aquesta ciutat, aquest lloc, el Tecnocampus, aquesta inversió de tots i cadascun de vosaltres és sumament important, és molt simbòlic. Penseu, i a l'alcalde Mas i a altres companys del partit, en quin moment va ser pensada aquest gran equipament, aquesta gran infraestructura. Era un moment en el qual la nostra activitat principal, el textil, anava a la baixa, francament a la baixa, i el govern va veure que necessitàvem una altra fàbrica aquí a Mataró, una fàbrica diferent que avui és una gran realitat, amb 3.500 estudiants i més d'un centenar d'empreses que estan allotjades entre aquestes parets. És enginy, és talent, és passió, és esforç i és disciplina. I per tant, aquests valors també són els del projecte socialista i el del projecte que encapçalo amb altres companys i companyes i que ens serveixen d'exemple per seguir endavant. Perquè no en tenim prou amb el Tecnocampus, perquè estem pensant què altres projectes podem llevar a cabo per transformar la nostra ciutat, perquè hi hagi més treball, perquè hi hagi més oportunitats per als uns i per als altres, per a tots els que vivim en aquesta gran ciutat. Porque fijaros, hay un dato. Lo de los datos hay gente que se los cree, hay gente que no. Esto es objetivo. Desde que soy alcalde, el paro se ha reducido a la mitad en esta ciudad. Y eso ha sido en parte gracias a proyectos como este. Ya casi 7.000 personas más trabajando que cuando empezamos a gobernar esta ciudad. I el Tecnocampus ha tingut un efecte, igual que altres de les polítiques que hem fet. I per això pensem, com us deia, en altres projectes, en altres oportunitats que hagan de Mataró una ciutat més rica. Però no se trata solo de eso. No va solo de economia. Como ha dicho Pili, que le gusta que cuando sale del trabajo el espacio público esté en buen estado, que sea agradable, que sea fácil de caminar i de passear. Per això també pensem en aquesta ciutat més neta, més segura, més sostenible i també més igualitària. Mireu, probablement en els darrers anys m'heu sentit
molt a parlar, amb l'alcalde Mas havíem discutit moltes vegades sobre mirada endavant, sobre com s'havia de tenir aquesta mirada estratègica sobre el futur, i m'heu sentit parlar moltes vegades de grans projectes, com estava fent fins ara. Però hi ha algo que sigue siendo el pal de paller d'aquesta gran aventura que és ser l'alcalde de la ciutat de Mataró. I són les persones. Avui sou persones molt diferents, de sectors i racons de la nostra ciutat molt diferents, que probablement no tots penseu o voteu socialista, però que teniu una passió comuna, que és aquesta gran ciutat. I pensant en les persones, lo primero que quiero decir es solidarizarme, porque no ha sido un tiempo fácil, en absoluto. Y si paráis a pensar en todo lo que hemos vivido los últimos 2 años, en todo lo que nos ha sucedido como ciudad y como sociedad, probablemente encontraréis muchos momentos en el que han sido eso, complejos, duros, difíciles. Hay quien dice, y me duele, que no nos damos cuenta, que no lo sabemos. Es una gran mentira. Siempre estuvimos ahí. Antes decía Pili, explicaba lo de la residencia Gatasa. En la pandemia, yo lloré en casa también, Pili. Yo también lloré en casa cuando llegan las noticias. Y sabíamos lo que estaba pasando. Y trabajamos y discutíamos con la Generalitat. Pero no es el David Botes, son esos recuerdos, los vuestros, de vuestros abuelos en las residencias, de los hijos y los nietos a los que no os podíais ver, del temor por las empresas, por vuestros negocios, sobre què passaria, com ho portaríeu endavant, com sortiríeu d'aquesta situació. Hem patit molt al vostre costat, perquè les persones, com deia, són el pal de paller, són el hilo conductor d'esta aventura. Ahora tengo que deciros que igualmente siguen siendo tiempos de incertidumbre. Y lo que no estoy dispuesto a aceptar es que todo ese aprendizaje, tota aquesta força, tot allò que hem estat capaços de fer plegats, vagi al no res. Que quedi en no res, com l'arena que s'escurre entre los dedos. Porque si hay algo que hemos aprendido de esta pandemia es que somos capaces, que ens podem sortir, que tenim la força quan ens unim per tirar endavant, per superar els reptes, per aconseguir les nostres fites. Y creo que ese aprendizaje en los tiempos que vienen tiene que seguir siendo una máxima de todos nosotros. Y por eso también os decía que hoy he venido a deciros, a renovar ese compromiso con todos y cada uno de vosotros. A deciros que hemos cumplido y a deciros lo que queremos hacer. A deciros, pues, como estaba explicando, que la pandemia nos ha puesto a prueba, pero que somos y estamos preparados para afrontar los próximos retos. La pandemia, antes Núria hacía referencia, una de las cosas más importantes que ens ha ensenyat es aquesta voluntat de treballar des de la unitat i el consens que tant ens ha ajudat. Amb aquests 100 milions d'euros de la taula de reconstrucció que explicava, i vull agrair la participació dels sindicats, de les patronals, dels altres partits, perquè d'aquesta unió salieron moltes coses bones. Ajudamos a moltes persones, ajudamos a molts treballadors, autònoms, a empreses, a persones que els van trucar a casa per saber com estaven, si es trobaven bé o malament. I vam reaccionar davant de l'emergència. Però la pandèmia va passant. Y tenemos que ser también capaces de aprovechar el tren que pasa ahora por delante de nuestra puerta, que es Europa. Son los Next Generation. Y ya sé que son palabras en anglès que potser costen. Ja sé que costa d'entendre què són aquests grans projectes, per què demanem fons per millorar el comerç, per fer de Mataró una ciutat més sostenible, per què aprofitem els fons per renovar tecnològicament el nostre ajuntament. Y cuando queráis saber qué es lo que eso significa, pensar en este edificio. Este edificio que mucha gente lo bautizó como el Tecnofum, porque no sabían ver las oportunidades que representaba, pero que avui, com us deia, es una realitat. Y no només son Europa y els Next Generation. Es també ser capaços de mirar endavant, de pensar en el futur, de pensar en el 2030 i en el 2040 i en el 2050 i voler saber com és la ciutat que llavors
el Martí, o el Marc, o la Estela tendrán. Y aquí hay proyectos claros, hay un liderazgo claro sobre la economía circular, que esto es lo que le enseñaron a mi madre en el pueblo, y es que todo se reutilizaba. O la economía de las curas, que no es una otra cosa que com ens cuidem entre tots en un moment en el que ens anem fet grans i necessitem més ajuda i com la ciutat pot organitzar-se per això fer-ho millor i d'una manera més eficient. O la transformación urbana. Después lo volveré a decir. Qué bonito ejemplo el Camí Ral. ¿Qué es lo que era y qué es lo que es ahora? ¿Qué es las oportunidades que generaba y cuáles son las oportunidades que genera ahora? Tot això és el 2030. És aprofitar la tecnologia, és lluitar contra el canvi climàtic, és preparar la nostra ciutat pel futur. Però aquí també quiero hacer una pausa. Como ha dicho Presen, yo creo que ha sido, que yo hablo con mucha gente y leo muchos comentarios. Hay veces que pienso que mejor, menos mal que mi madre no leyó algunos. Y dicen, es que no te tienes que ocupar de eso. Lo importante es otra cosa. No suena eso. Que cuando tú intentas explicar, oye, esto de ciudad cuidadora es importante para la ciudad. Dice, no. Tú te tienes que dedicar ahora a la limpieza. Y yo os hago dos reflexiones. La primera es muy fácil. Es el orden de las cosas. És que si no ho pensem ara no ho tindrem d'aquí 10 anys. És que un projecte com aquest, només de construcció, són 3, 4, 5, 6 anys els que hi éreu. Quan va trigar a aixecar-se aquests murs? No se puede pensar después de haber solucionado una cosa. Hay que solucionar la cosa y al mismo tiempo pensar. Y la segunda, sobre es que hacen esos comentarios, yo pienso, son todo hombres. Solo saben hacer una cosa al mismo tiempo. Perquè qui diu que no es pot pensar en el futur amb els peus al present? I me gustaría que hoy, cuando os vayáis, porque supongo que os iréis, cena no hay. Ayer me escribió un compañero de la facultad y me dijo, si hay jamón, vengo. Le dije, Dani, no. Pues me gustaría que quan avui marxeu d'aquesta sala, penseu i sapigueu, tingueu clar que les vostres preocupacions són les nostres preocupacions. Que si a vosaltres us preocupa que la ciutat sigui més neta, que si la ciutat us preocupa que la ciutat sigui més segura, que si us preocupa que hi hagi més feina, aquestes també són les nostres prioritats. Des que nos levantamos hasta que nos acostamos. Y por eso, hoy también, como os decía, los que me conocéis un poco bien sabéis que las alegrías me duran muy poco. El equipo siempre dice es que lo has hecho y ya se te ha olvidado. Pues a lo mejor vale la pena agafar una mica de perspectiva y repasar alguna de las cosas que han passat aquests 8 anys, ara d'alcalde en Portuset, però des que ens vam trobar aquí per primera vegada han passat 8 anys. I per explicar-lo, yo quería contaros una anécdota. Estaba de vacaciones en las montañas de Riaño. Habíamos comido. Vamos a bajar la comida. Empezamos a caminar por una pista suave. Y oiga, qué aburrido era aquello. Así que de repente apareció como un caminito. Y con mi amigo, digo, oye, ¿y si giramos por aquí? Qué temeridad. Era el ascenso, era el principio del camino a uno de los picos de Europa. Yo me podéis imaginar, no os voy a decir lo que peso, pero ya me podéis imaginar con lo que peso al principio de la ascensión. Y luego, oye, vas subiendo, poco a poco, vas haciendo, vas superando. Siempre hay aquí, digo, bueno, me vieron como muy cansado, mejor déjalo, oye, que arriba no, lo que hay arriba no vale la pena. Però segueixes i te n'adones que ets capaç i que ets capaç d'afrontar aquesta dificultat. Malgrat quan penses que s'ha acabat,
que és quan les praderies comencen a acabar-se, llavors comença la roca. Però hay algo que te dice en tu corazón, oye, tienes que seguir, por muy difícil que sea. Pues yo comparo estos 8 años con ese giro, con ese ascenso. Mireu, jo no sé quants de vosaltres apostàveu a que el 2015 guanyaríem les eleccions. Sed sinceros, no muchos. Però nosaltres teníem aquesta convicció, que valia la pena aparcar aquesta vida fàcil, plàcida, i així, amb convicció, amb principis, amb criteri, el 2015 els socialistes tornàvem a recuperar l'alcaldia i tornàvem al govern de la ciutat. La verdad es que no fue, era un poco como la historia. Comences i te n'adones que és una cosa seria i difícil, que s'ha de saber fer. Però anàvem fent. Jo haig de dir que a l'Ajuntament i la ciutat s'ho havien passat molt malament a la crisi, que això havia desorientat molt a l'Ajuntament de la nostra ciutat. Llavors, vamos a ponernos en marcha, vamos a darle una dirección, vamos a empezar a hacer cosas. La situación empezaba a mejorar i anàvem fent i teníem, vam començar a recuperar, a arreglar carrers i places, vam fer el casal de la Llàntia, vam començar nous projectes i, com us decía, va subiendo i de repente, ¿no?, el procés. El procés i el trencament d'un govern que estava fent moltes coses i que no va ser gens fàcil. I no faré cap valoració, simplement que per tots i cadascun de nosaltres va ser una aturada, una frenada, que va complicar molt el nostre dia a dia i que va ocupar tot el temps, durant molts i molts mesos, a la nostra ciutat i al nostre país. Però, con todo y a pesar de las dificultades, muy poquitos, 6, no ens vam sortir del camí i vam continuar. I van començar les obres de la Puig i Cadafalch, i van començar les obres del depòsit de la Ronda Bellavista, i van fer l'aparcament de l'hospital, i van començar a arreglar camps de futbol, i van fer un encasal, i van fer un... Eso quería deciros que lleva vuestro nombre, de todas y cada una de las personas que a lo largo de este tiempo nos habéis apoyado. Y hoy también os quería dar las gracias. I van fer quelcom que era molt important, també tenir un full de ruta, saber un nord cap a on volíem que anés la ciutat, i ens van marcar 3 objectius molt fàcils: que estigués orgullosa d'ella mateixa, que estigués cohesionada de nord a sud, d'est a oest, i que hi hagués més llocs de feina. I la cosa iba. Ho ha explicat el Josep Maria, vam anar a les eleccions, ens va anar molt bé, teníem tota aquesta empenta, i de vuelta otra vez, com en la muntanya, la pandèmia. Mireu, aquí també volia fer una altra pausa, perquè uno tiene su corazoncito. I dice, ¿y qué estuvisteis haciendo? I jo les contesto, combatir una pandèmia. I com he dit abans, la taula de la reconstrucció, 100 milions d'euros, tot el del que disposaven, ho van posar al servei de les persones. I van dedicar i esmerçar moltes hores. Perquè vosaltres, si feu memòria, ho estàveu passant molt malament a casa. Si vosaltres recordeu els moments de solitud, els moments de no saber què passarà, penseu que hi havia algú a l'altre costat organitzant la neteja dels carrers, mantenint els serveis socials en funcionament, fent que la ciutat estigués en marxa. Però no és excusa. Així que el que faré ara és compartir, a més d'aquests 2 anys de pandèmia i de combatre la pandèmia, altres coses que hem fet amb el vostre suport i amb el vostre acompanyament. Les obres del port estan acabades i en funcionament, i és un goig veure els nens quan passen per la font i s'ho passen bé. El dipòsit de la Ronda Bellavista i el Parc dels Garrofers està acabat i en funcionament. El nou contracte de la neteja està en marxa. Ja fem els 5 dissabtes, tenim organitzat nous serveis de recollida, netegem més i fins i tot la gent ens ho comença a dir. I com ha dit el Manel, la nostra preocupació de la seguretat no ve d'ara, no és un invent dels darrers dies.
Des del 2017, que vam crear una unitat de la policia local per combatre les ocupacions, fins a les contínues visites a la delegada del govern, a la resta d'alcaldes, a tot i cadascun dels representants que tenen alguna cosa a viure, a dir-ho, en el tema de les ocupacions, hem estat liderant i lluitant per resoldre aquest problema. I hem fet, com ha dit la Núria, posat en marxa el servei de serenos. Hem promogut la reforma del Codi Penal, Podes cogerlo. Dile que estàs ocupada. Pues deia, la reforma del Codi Penal està en marxa. Y ya sé que no es suficiente y ya sé que todavía os preocupa, pero como os decía antes, lo que sí que quiero que quede claro es que seguiremos apostando claramente para mejorarla y seguirá siendo una de nuestra principal prioridad. Hem seguit posant la ciutat al dia. M'ha dit un, dice, asfaltaste mi calle y entonces he venido hoy. Y yo le he contestat, asfaltem cada any. Que ja es pensa que és per les eleccions. O la persona que m'ha escrit aquest matí per donar-me les gràcies per als bancs de la Ronda Sant Oleguer, perquè hem canviat uns bancs antics que per la gent gran són molt incòmodes, i hem posat uns que ajuden a la gent a aixecar-se, sobretot a la gent gran, a aixecar-se millor. Tot això també hem fet, tenim més places, tenim més zones verdes, us les podria dir de cap. A finals d'any, quan comenci el bon temps, replantarem arbres. Posar la ciutat al dia també és una de les parts importants del que hem fet aquests tres anys. Molt a prop d'aquí ha començat les obres del Care City Lab, bàsicament un laboratori on provar noves iniciatives per millorar la qualitat de vida de la gent gran. I hem fet inversions importants, gairebé 100 milions d'euros seran en tot el mandat. Però també hem demostrat que la ciutat és atractiva aquí, però també a altres inversors, a gent d'altres parts. I hem mobilitzat, hi ha una inversió importantíssima a l'antic edifici de Caixa Laietana i s'ha desbloquejat la construcció de la torre al final de la Ronda Barceló, on, per cert, després de molts anys i d'acord amb la Generalitat, tornarem a fer promocions d'habitatge assequible. I seguim obrint nous equipaments per joves, per grans. I també, doncs, deixeu-me l'Espai Mataró, que us recomano que el conegueu. L'altre dia inauguràvem la Biblioteca Popular, el Cafè Nou, properament la presó. Hemos puesto más y más lejos el proyecto Tecnocampus, amb la iniciativa del Tren Lab, amb l'Escola de Formació Permanent, amb la incubadora del Reimagine Textile i, properament, amb la inauguració d'un centre de tecnologia 3D. I un últim exemple. Em sembla que va ser el Manel que va fer la Biblioteca Pompeu Fabra amb les plaques solars. Doncs aquest mandat hem sumat 8 equipaments més i amb AMSA a finals del mandat en sumarem 25 més de plaques solars i farem l'ampliació del tub verd per seguir estalviant energia, que ara ja sabeu que és un tema molt sensible. I en este punto quiero retomar l'anècdota de Gilbo, porque cuando el momento, cuando la cosa se pone dura, es importante saber cuáles son tus prioridades, per què fas les coses i per qui les fas. Y mirad, quiero compartir con vosotros cuáles son esos criterios, cuáles son las prioridades de todos y cada uno de nosotros. La seguridad como una necesidad básica, que es un derecho, vivir tranquilos. Pero la seguridad también es vivir en un espacio, en un entorno limpio, ordenado, saludable. Y por eso trabajamos también en la nueva ordenanza de civismo, porque creemos en ese espacio que es de todos y que tenemos que cuidar entre todos. Y seguridad es también tener un lugar, una vivienda digna en la que alojarse. I per això, com us deia abans, estan en marxa el projecte dels habitatges a la Ronda Barceló. Hem desenvolupat el projecte GESWIREN amb moltes famílies que se'n beneficien d'un lloguer assequible.
Porque pensamos también en toda esa gente que les cuesta encontrar un piso de alquiler o una vivienda de compra. Y seguridad también son certezas en lo económico. Tener trabajo, saber con qué vas a pagar las facturas, cómo vas a poder ir a hacer la cesta de la compra. Y por eso cada transformación que hacemos, cada cambio que proponemos, lo hacemos pensando en que la gente lo pueda pasear, lo pueda disfrutar, però que al mateix temps serveixi per generar les condicions propícies perquè hi hagi més activitat econòmica, més empreses i més riquesa que repartir a la nostra ciutat. I seguretat també és que quan estiendes la mano, algú te la coja i no se quede ahí colgando. Seguridad es seguir trabajando para que todos, cuando necesitemos que nos cuiden, entre todos nos cuidemos. I per això presentem el projecte de Ciutat Cuidadora i per això seguim treballant en la salut pública de la nostra ciutat i en la reforma dels serveis socials. I seguridad, y os veo con los abanicos, también es sentirnos protegidos entre las amenazas y los riesgos que van aconteciendo, que no dependen de nosotros, pero que también, aunque no los podamos elegir, están en nuestro día a día, como la ola de calor, o como el cambio climático, o como la invasión de Putin a Ucrania, y que haya también ahí alguien que acuda en ayuda de todos y de todas. Y seguridad. Tenía muchas ganas de llegar a este punto. Seguridad es también poder pasear por la calle, te llames como te llames, y seas quien seas. Y me sorprende que hay gente que esto no lo acepte. Y me sorprende que hay gente que no tolere lo diferente. Y me sorprende que hay gente que ataque al colectivo LGTBIQ. Porque no entiendo cómo se puede querer menos a una hija, a un amigo, a un hermano, porque tenga una manera de ser distinta. Eso también es seguridad. Que esta ciudad sea igual, igualitaria para todos y para todas. Y la seguridad no lo es todo. Y esto lo escribí pensando mucho en mi padre, que era un poco como yo en algunas cosas. No solo de pan vive el hombre. También necessitem instal·lacions esportives, també necessitem teatres, necessitem l'esport, la cultura, l'oci, i per això és l'explicació de que hayamos abierto una nueva biblioteca, de que estemos proyectando, ya tengamos 3 pistas cubiertas deportivas nuevas, que seguim fent millores a les instal·lacions esportives, que tinguem el Café Nou, para darle también salida a esa parte de nuestra alma que requiere que de vez en cuando nos reunamos y lo pasemos bien juntos. Ese es el Mataró que estamos construyendo con vuestra ayuda. Una ciudad segura, inclusiva, plural, abierta, próspera, sostenible. Y para vosotros, para la señora Carmen, para su hijo Juan y para el seu net Marc o Estela. Y ya ho sé, y per això he triat aquesta anècdota, que segueixen sent temps complicats. Y me hago cargo. Y tengo que deciros que me gustó mucho la intervención del presidente Sánchez el otro día, porque explicó las cosas como son, porque explicó cuál es el origen de la inflación, porque para acertar en la solución hay que definir bien el problema, como él explicó. Y también le agradezco los esfuerzos que hizo y que está haciendo, y lo hará con otras administraciones, que estoy seguro que se sumarán, para, como os decía, porque ens fem càrrec de com és difícil és ara, en molts casos, tirar endavant els negocis, les empreses, pagar la factura de la llum, omplir el dipòsit de la benzina. És difícil, però per això he posat l'exemple de la muntanya. Mirad, quan estava subiendo Gilbo, estava sudando com ara. Y hubo un moment que me paré a descansar. Y como os decía, bajaron unas personas que ya habían estado en la cima, ellos ya lo habían visto, ellos ya lo habían tenido, y me dijeron, no paga la pena. Yo creo que pensaron con buena fe, con mala fe quizá, que lo querían solo para ellos. Probablemente con buena fe lo que les pasaban es que me vieron muy cansado y dudaron de que fueran capaces.
Y hoy lo que os quiero decir, lo que os quiero transmitir, es que toda esa dificultad nos ha ido preparando, nos ha ido entrenando, nos ha hecho mejores al equipo de gobierno, pero también al conjunto de la ciudad. Y me revienta la gente que todo el día esto no va a pasar y aquello no va a funcionar y esto es un desastre. ¿Y os pensáis una persona así cada día al lado en vuestra vida? ¿Lo mandaríais a paseo? Porque yo no le he pedido nunca a los ciudadanos que disimulen los problemas, ni que lo hagan más pequeños. Y que si están preocupados porque en el parque delante de su casa la gente chilla por la noche, yo les voy a decir, no, no chillan. Ahora, cada cosa en su sitio. Porque no basta solo con repetir los problemas. También hay que decir y ser capaz de proponer soluciones. Y no basta con desmoralizar a la gente para decirles, no son capaces, el pico es para mí, tú quédate aquí abajo. Ese no es el camino que yo os propongo. Y per això us comparteixo. Como en aquella subida que también encontré a un padre de familia que me dijo, tú pots, segueix, paga la pena. Eso es lo que hoy he venido a deciros. Podemos hacerlo, lo vamos a hacer. Y con eso me estoy acercando para vuestra tranquilidad al final. Gracias. Lopera, diles cómo me llamas de verdad. Pote. A ver si cojo carrerilla y lo hago bien, que esta es la parte importante. Sí a una ciudad metropolitana y abierta que haga escuchar su voz, vuestra voz, donde haga falta. Sí, porque vamos a acabar el Parque de Economía Circular y con él seremos una ciudad con más trabajo, más sostenible, que gestiona mejor sus residuos. Y sí, vamos a compartir la zona agrícola en un pulmón verd, social i econòmic de la nostra ciutat. I sí, vamos a seguir trabajando para transformar el centro y convertirlo en el verdadero corazón que lata cultura, patrimonio, comercio, vida al conjunto de la ciudad, unido al Tecnocampus, como ya es más fácil con el Camí Ral, unido al Paseo Marítimo, del qual todos disfrutáis, cohesionat i unit a tot i cadascun dels barris de la nostra ciutat. Y sí, vamos a seguir trabajando en el orden, en la seguridad, y vamos a seguir poniendo la ciudad al día. Y sí, vamos a entrar en el corazón de los barrios a rehabilitar no solo parques y plazas, sino también viviendas para hacer más dignos los barrios de nuestra ciudad. Y sí, seguirem fent créixer el projecte del Tecnocampus, amb més formació per tothom, amb un recolzament a les empreses, amb que tinguin més valor, siguin més capaces i arribin més lluny. I sí, lo estáis sufriendo todos, a la lluita contra el canvi climàtic, a fer una ciutat més autosuficient, més sostenible i més verd. I sí, a un ayuntamiento todavía más transparente, donde podáis seguir viendo todas y cada una de las facturas de todo y cada una de las cosas que hacemos para que tengáis total confianza que vuestro dinero está invertido allí donde toca. Y sí, a un futuro de todos, construido entre todos, codo a codo, como ha hecho siempre esta ciudad. No es la primera vez, los que tenéis una edad, que la ciudad se levanta. Lo hizo y lo volverá a hacer. Sí al futuro y sí a su gente. Així que, com vaig fer aquella vegada, us tornaré a dir el mateix. Podeu confiar l'un amb l'altre. I podem fer-ho plegats. Amb vosaltres, amb els agricultors, amb els veïns, amb les veïnes, amb els que tenen una empresa, amb els que teniu un comerç, amb els grans, amb els joves, amb els petits, els que estimeu la cultura popular, els que lluiteu per una ciutat més igualitària, els que dirigiu entitats esportives o sou esportistes, el que us agrada la cultura, a tots i a totes. Podem confiar l'un amb l'altre. Hace tiempo dije, així vaig acabar o vaig començar un dels discursos de l'acció d'alcalde. Por Joan y por las personas que nos habían dejado, que son muchas. Ara podria afegir en Remi, l'Anna, el Miguel, muchas personas, mi madre. Pero hoy quiero decirlo de otra manera. Es por ellos.
pero también es por nosotros. ¡Sí, Mataró! Gines i clavells, gines, talla, escuma blanca, es vesteix la noia que mira on es passejava, ella sempre somrient, nens que juguen a la platja, tothom gira el cap quan passa, ai d'amor, som sol i falten. Solta palmeres a l'ombra d'un son tropical, mar i muntanya no s'arroben a ventar. Cantaró sempre en somriu, Mataró, mamita, canya, reina del Maresme. Mataró sempre en somriu, Mataró, mamita, canya, reina del Maresme. Ella, reina del carrer, i a tothom fa bona cara. Si ets d'aquí o de l'estranger, si et somriu, et sents com